I arrenquem el programa xerrant amb Joan Gual. Ell és cuiner i una futura promesa de la cuina. Per què és futura promesa de la cuina? Doncs ell mateix ens explicarà. Molt bon dia, Joan. Bon dia. Un plaer tenir-te al programa. Gràcies. No sé si te n'has donat compte, jo sóc de bon menjar, com podràs veure, i quan me van dir Joan Gual, entrevista Joan Gual, vaig dir corrents, corrents, perquè tinc passió pels cuiners, jo. Bueno, tinc passió per moltes coses, però entre altres coses pels cuiners. Explica'm-nos per què estàs aquí avui. Crec que és molt important, tenint en compte que estàs participant a un concurs que ja estàs finalista. Sí, vaig participar a un concurs que és a nivell nacional d'Espanya, i està fet per l'Escola de Le Cordon Bleu de Madrid, que segons ells el que fan és promoure també els joves promeses i incentivar també els joves a cuinar i a veure també el que és la cuina. I bueno, al participar vaig veure que la veritat que és un repte que m'agradaria fer i vaig tirar avant. La veritat que ara ja em trobo a la final i el dia 26 vaig a la final a Madrid. Als nostres espectadors us encantarà saber com vas decidir participar en aquest concurs. Bueno, vaig veure el cartell al meu centre. I la veritat... Tu estudies o no estudies? A Benicarló, al CIPFP de Benicarló. Estudio. Un curs, un grau... Sí, un grau mitjà. Un grau mitjà de cuina. Sí. Molt bé. I vaig tirar avant perquè sempre m'agrada ficar nous reptes, tirar avant, sempre pensant també en el meu futur, ja pensant que vull obrir el meu restaurant. I com més coses faig, més experiència vaig guanyant diferents coses sobre cuina, sempre m'agrada, ja siguin concursos o estudis, com més coses m'empape, diguéssim, molt millor. I la veritat que vaig tirar avant. Està clar que ets una persona emprenedora en quant a que no vas veure el cartell de qualsevol concurs. La Cordon Bleu és una de les millors escoles a nivell mundial en alta cuina. Sí. No et va frenar, això al contrari, te va animar. Sí, exactament. Sempre m'agrada igual, total, no m'importa la importància que tingui, ja total, no perdo res en participar. I jo dic, doncs, ja que no perdo res, només guanyo i guanyo experiència i noves oportunitats, i vaig tirar avant i dic, va, a veure què passa. A veure, Joan, fins ara, fins al moment, quines fases has passat? Doncs la primera fase, que ja és la que tens donada a la teva participació, que el que ja et demanen és, més o menys, et volen conèixer quins són els teus plans de futur, com t'agrada treballar, quin restaurant t'obriries, ja et demanen el teu currículum, una carta de motivació, l'expedient acadèmic, més o menys et volen conèixer ja profundament sobre com ets. Joan, quin restaurant t'obriries? M'obriria un restaurant a Ulldecona, m'agradaria molt d'alta cuina. Sé que és complicat perquè hi ha dos restaurants ara mateix amb una estrella Michelin, però m'agradaria molt, ja que som un poble i m'encanta la cuina. Aquesta cuina, aquest restaurant d'alta cuina, tindria un menú, una carta adaptada als celíacs, perquè tu, de fet, ho ets. Sí, exactament. El meu restaurant ja faria tots els productes aptes per a celíacs, no faria una carta especial ja per a celíacs, jo faria tot, ja que també jo podria provar també tots els productes que tindria al meu restaurant, i ja faria des dels entrants fins als postres tot apte per a celíacs. Ja seria també un gran avantatge, també seria un atractiu també de cara al públic. Tu ara tens 22 anys. Sí. Quan te diagnostiquen que ets celíac? Als 6 anys. Als 6 anys. Com te va canviar la vida? Doncs molt, en molts sentits. És molt complicat, sobretot quan t'acaben de diagnosticar la celiaquia i sobretot quan als 6 anys que no es coneixia encara que era la celiaquia, era un món a part. No sabria com havia de fer, ni què podria menjar, ni quins inconvenients podria tindre. Bé, a poc a poc ha anat millorant, que a vegades es coneix més que la celiaquia, hi ha més gent també que per desgràcia és celíaca, i la veritat que no he tingut cap impediment, realment. Sí que he evitat anar a alguns restaurants encara que desconeixin que és la celiaquia, però a poc, entre tots, anar difonent també que és no només la celiaquia, sinó totes les intoleràncies que hi ha. A poc se va coneixent i cada vegada hi ha menys dificultats. Ens has parlat de la primera fase, que és quan l'escola, per dir-ho d'alguna manera, et vol conèixer. La segona fase, havies d'elaborar un plat. Sí, la segona fase és una videorecepta, et demanen. Ells ja et donen
unes bases, diguéssim, amb un producte, amb una tècnica lligada a aquest producte. Aquest any ha sigut una popiet de salmón. Popiet? Una popiet. Popiet. És una escola francesa, ja que demanen sobretot tècniques franceses clàssiques. I una popiet de salmón és un salmó, traus el lomo, i amb una farsa, o sigui, amb un relleno, que aquest any ha sigut el llagostins, i he utilitzat llagostins de Vinaròs, i l'enrotlles en el cimentit, i queda com en forma de caragol. Després amb una guarnició de pasta fresca estampada, que en aquest cas l'he fet apte per a celíacs, i amb una altra guarnició de carxofa confitada, amb oli mil·lenari i de cona, i la carxofa en DOP de Benicarló. Mira, ara mateix m'estan informant que se veu com estaves cuinant el plat i volia destacar d'este plat el fet que això se va sotmetre a votació. Sí, exactament. I d'aquí un 85%, si estic errada me corregeixes, era el jurat, però un 15% era un vot popular del qual tu vas obtenir la màxima puntuació. Sí, la veritat que sí. Estic molt agraït, la veritat, de tot, de la gent, l'apollo de la gent, també d'associacions de celíacs, que la veritat que no m'esperava, a través del Facebook. He trobat molt d'apollo de celíacs, ja que he donat molta difusió també sobre celíacs i la celiaquia. I la veritat que he tingut la major puntuació. I la veritat que m'ha dit de les majors puntuacions que hi ha hagut de tot el concurs, que existeix. M'ha quedat molt, molt sorprès. I ara, per acabar, sí que m'agradaria saber, queda una fase, sí, queda un últim pas per a complir un somni, o diguéssim, per a començar a treballar en aquest gran somni. Quin és? I si ja tens la informació, ja ens la pots donar. Pues sí, és la final. La final és ja a Madrid, que hem d'elaborar un plat, que aquest any ja m'han enviat ja la informació amb totes les bases de la final. L'elaboració es té que fer amb 4 hores de cuinant allí a l'escola de Le Cordon Bleu de Madrid. I el que tinc que fer és, amb el producte que es diu, és un conill, i amb el conill és aprofitant-lo absolutament tot el conill. Tinc que fer, amb les potes traseres i delanteres, tinc que fer un guiso. Sí. Amb el costillar tinc que fer, que es diu, no sé el nom exacte ara mateix, però es queden totes les costelles i amb la carn baix. És molt atractiu i queda molt bo també. I això serà el dia 26. El dia 26. D'abril. Sí. El 26 d'abril. Quan tindràs el resultat? Quan sabrem ja si entres? El mateix 26. Uf! Bueno, per un cantó, quasi millor. Sí, la veritat que sí. Sí, veritat? Bueno, ja tinc moltes ganes d'estar allí, la veritat, i cuinar d'una vegada també. Molt bé. Perquè ja que també els concurs, moltes ganes, però es fa molt llarg, ja que va començar a principis de desembre. I es fa molt llarg aquest concurs, però va molt la pena. Doncs et desitgem tota la sort del món des d'aquí, des de l'Estret de Magallanes, Joan. Doncs moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu.